Bona nit des d'estació d'esquí a Lemortis, departament de l'Alta Garona, al sud de França, Occitània. Estarem 24 hores en aquesta estació d'esquí que, per cert, ens ha costat bastant arribar-hi. Google Maps ens deia 3 hores des de Puigcerdà, al final hi hem estat quasi bé 4. Una multa, també, en fi, el tanto que han travessat les carreteres franceses. En qualsevol cas, 24 hores aquí en aquesta estació, anirem a trepitjar pistes amb màquina de trepitjar neus, farem fat bikes, farem airboard i farem una recatada de neu. Ara anirem a sopar en aquí aquest restaurant, a veure si me'n recordo el nom perquè és una mica complicat. L'Etany... L'Etuc de l'Etany. Té molt bona pinta, ambient molt familiar, us ho recomano, crec que menjarem molt bé. A veure si us agrada. Us anirem explicant més cosetes. Bueno, només explicar-vos que ja estem sopant aquí al restaurant L'Etuc de l'Etany, tartiflet i le plat d'Auberger, una mena de plat amb embotits, amanida, que és típic dels pastors, hem entès nosaltres, que hi ha per aquí la zona. Us anem explicant més cosetes, però mireu quina bona pinta. Bueno, bona nit, estem trepitjant pistes a l'estació d'esquí de Lemortis. Casualitat. Bon dia, estem al Col d'Umenté, a 1.350 metres a tocar de l'estació de Lemortis. Comencem la recatada. Bon dia des de l'Alberge d'Ossolana, sota l'estació d'esquí de Lemortis. Acabem de fer una activitat amb raquetes i ara ens han convidat a dinar aquí en aquest restaurant. Dir-vos dues cosetes. De fora, el restaurant L'Ossolana no és el més acollidor que pugui semblar, li convindria una posada a punt. Però per dintre, sí, molt acollidor, tot de fusta, ambient superfamiliar. La veritat és que ens està agradant molt aquesta estació perquè moltes famílies amb nens i gent molt correcta. Tornem al menú. Hem demanat el menú de gourmand i el menú d'Auberger. Té molt bona pinta, la veritat és que està tot d'aspecte molt bo i segurament que quan ens ho catem a la boca estarà encara més bo. Res, anem a menjar tot això i ens preparem per les noves activitats que tenim preparades per aquesta tarda. En tot cas, Lemortis ens està agradant molt. Bona tarda! Estem a Lemortis i ara anem a provar aquesta activitat, l'airboard. A veure si ho veieu, mireu com estan baixant, però això és el que farem ara d'aquí res, en 10 minuts ens toca a nosaltres. Bon dia, estem a Lemortis, a prop de Banyeres de l'Uixón. És una petita estació d'esquí on avui hem provat diverses activitats. Aquí estem amb en Philippe Lecan, que ara es presentarà i ens explicarà una mica qui és ell i tindreu més informació d'aquesta activitat aquí. Escolteu-lo. S'il vous plaît, Philippe. Bonjour, je suis Philippe Lecan de Pyrénées Liberté et je vous présente l'airboard. Donc je suis moniteur d'airboard ici à la station de Lemortis. Je présente cette activité depuis déjà 8 années, sur une piste qui est réservée que à cette activité et qui s'appelle le stade d'airboard. C'est la seule station en France qui propose cette activité à plein temps pendant toute la saison. J'accueille des enfants depuis l'âge de 7 ans jusqu'à 82 ans, c'est le record pour l'instant. Et c'est une activité qui est très ludique et je la conseille aux gens qui ont envie de goûter de la glisse sans danger puisqu'on est à 20 cm du sol et on ne va pas très vite parce que je m'arrange pour pas que ça soit trop dangereux, donc on respecte la vitesse, on fait beaucoup de virages, des sauts de bosse et c'est vraiment quelque chose de très marrant. Vale, doncs us aconsello aquesta activitat, és molt fàcil, primer farem un gir a la dreta, després farem un gir a l'esquerra, aprendrem a frenar, tindrem una mica de salts i us asseguro que és molt divertit. A Lemortis tenim fat bikes, tenim aquesta activitat que us acabem d'explicar, tenim les raquetes, gastronomia molt bona. Us aconsello que vingueu, que teniu una estació alternativa, sortireu de la massificació d'altres estacions d'esquí, que no hi tenim res en contra, però això és un ambient molt més tranquil, molt més familiar. De veritat que us ho recomanem. Vous seriez combien de personnes? De moment hem après a frenar i hem après a girar a l'esquerra i ara aprendrem a girar a la dreta i suposo que agafarem el telesquí. Mireu-ho, mireu-ho.
Bona tarda, això s'acaba. Les 24 hores de l'Emortís les acabem amb aquestes bicicletes. Les Fat Bikes. Ara pugem pel telecadira de l'Estany d'Ituc i ens tirarem en bicicleta avall a veure què passa i a veure com va. Doncs bueno, ja estem a peu de telecadira. Ara agafarem aquesta cadira amb les bicicletes i el que us explicava, pista avall.